Després de 4 dies pensaves i fumaves darrere una revista. Són massa domicilis de moure tots els mobles, receptes italianes, és massa temps amb obres. I quan va sortir el sol, després de 4 dies, i vares dir has vist, supostament un somriure. M'agrada aquesta estela amb sa bombeta nua. M'agrada aquesta casa, me n'he de comprar una. I quan va sortir el sol, després de 4 dies, pensaves i fumaves, i vares dir que mires. I els dies no s'aguanten, la vida s'erosiona, m'anul·la i m'hipnotitza aquesta grapadora. M'arroden per sa cara suïcides i neurones. Ja no sé què me queda i no sé si me funciona. Davall el fum immòbil del meu altre